Les girafes. Anem a aprendre més coses sobre les girafes. Sabíeu que és l'animal més alt del món? Són mamífers. Vol dir que neixen de la panxa de la mare. Les cries, al néixer, prenen llet. Per tant, mamen igual que nosaltres quan naixem. Mireu, aquesta girafa acaba de néixer. Tenen esquelet igual que nosaltres. Fixeu-vos, el crani, columna vertebral, costelles i les potes. Mireu com comença a caminar. Molt bé! Són les seves primeres passes. Les potes són primes i llargues i acaben en dues ungles, en forma de peülla. El seu coll és molt llarg. Pot arribar a mesurar 2 metres, com si 3 nens es posessin un damunt de l'altre. Uau, que llarg! Us dic un secret? El tenen tan llarg per agafar les fulles més altes dels arbres. Viuen a la sabana d'Àfrica, on les terres són planes i dures. Les girafes tenen un aspecte àgil i esvelt, gràcies a la llargada de les seves cames i del seu coll. Mireu que elegants que són. És un animal herbívor. Vol dir que s'alimenta de plantes? Ja heu vist que són molt altes. Poden arribar a mesurar entre 5 i 6 metres. Els mascles són més alts que les femelles i poden pesar fins a 1.000 quilos. Mireu la seva llengua. És curta, oi? Doncs no, és llarguíssima. És flexible i també de color blau o negre. I com és el seu cap? Doncs és afilat. Tenen unes banyes recobertes de pell i pèl negre a les puntes. També tenen una cresta al mig del front. Sabíeu que els mascles poden arribar a tenir 4 banyes? Les girafes tenen els sentits de l'oïda i l'olfacte molt desenvolupats. I també la vista. Poden arribar a veure a una distància de 2 quilòmetres. No ens treguis la llengua! Mireu quins llavis més prims que tenen! Al voltant dels llavis veureu uns palets. Aquests palets serveixen per tenir informació de les fulles més bones i saben si estan calentes, si estan fredes, si són dures, si són toves. Ho saben tot! El seu pèl és groc amb taques marrons. Tenen taques de diferents formes i cada girafa té les seves pròpies. No són iguals. Els hi serveixen per camuflar-se entre els arbres. I què mengen? Doncs ja ho sabeu, perquè són herbívors. Això vol dir que mengen fulles i plantes. Mireu aquesta girafa, com mou la llengua. Arriben amb el seu coll a les fulles més altes. Són animals tranquils, pacífics, elegants. Anem a aprendre una mica més. Viuen totes juntes. Això vol dir que viuen en manades. Els caçadors abans caçaven les girafes per aconseguir la seva pell, però ara, per fi, són una espècie protegida.